On queda el valor per la vida humana i el respecte a la seva dignitat en una decisió com la de tancar fronteres de manera unilateral de diferents països a persones que estan fugint de països com Síria, Afganistán i Iraq? Es pot permetre... Així va començar el ple municipal de març amb la lectura del manifest en suport dels refugiats. El lideratge per part va ser una sessió plenària amb molta assistència, on es va aprovar per majoria absoluta la moció per retirada d'honors de la monarquia. Entenem que la monarquia és una institució anacrònica avui en dia i profundament antidemocràtica. De fet, és una institució d'herència franquista. Declarar persona non grata Felip VI i tota la Casa Reial Espanyola, municipi de Cardeu, que com a societat democràtica que volem ser necessitem un sistema polític on totes les persones siguin iguals en drets i deures i sense privilegis, un estat català basat en la igualtat, la fraternitat i la llibertat. Un monàrquic constitucionalista, doncs defenso aquest estat. Quan morir Franco mi van donar festa al col·legi i això em va agradar, no? Vull dir, si en un cas em puc sentir carlista tradicionalista, però mai a la vida em sentiria franquista, no? I d'aquesta moció que presenten avui no tirarem cap tros a l'olla i ningú es podrà aprofitar de res. Res, és paper d'ullar, va? També es va portar a debat el nou recorregut del carril bici fins a l'escola Can Manent, una moció que presentava el grup de Convergència amb l'adhesió del PSC i Gent pel Canvi. I és que els veïns de Bellavista hi tenien molt a dir. La carretera, és que la meva feina porta els nens a Can Manent i té que baixar la carretera per anar a l'escola. Ho entens ara? Ho entens? No, tu no entens res. Posa't a la porta. Quatre bicicletes puntades, les hem puntat, i quatre matiners van per carrer Guinart. Per la zona del doctor Seny van la resta. El que deia abans, cal esperar un temps, cal que l'espai, i creiem que l'espai ha de tractar qualsevol seguiment, és amb la Comissió de Mobilitat. I se revisaran i s'analitzaran les implicacions d'aquest i de qualsevol altre punt de la mobilitat al municipi. Sempre entenent que aquest canvi de model a vegades és de difícil adaptació, de difícil gestió, i sempre també una comissió àmplia, amb visió global,